Benvinguts i benvingudes al Consum Més Pràctic, al podcast de l'Agència Catalana del Consum, on avui, en aquestes èpoques nadalenques, volem abordar diversos consells, diverses recomanacions a l'hora de comprar joguines. Les festes de Nadal són a tocar i de ben segur doncs, que ja heu començat a comprar els regals, especialment per als infants, pels més menuts de la casa. En aquest cas, doncs, les joguines són un dels productes estrella i enmig doncs, de tanta diversitat i de tantes possibilitats, escollir una joguina s'ha convertit en una tasca on conflueixen en multitud de factors, més enllà de la qüestió, doncs, evidentment, de la seguretat. Per això en volem parlar i saludem novament a la Carme Torres, cap de la secció d'aquí de Tarragona de l'Agència Catalana de Consum. Benvinguda. Hola, moltes gràcies. Carme, que hauríem de tindre en compte doncs, a l'hora de comprar joguines? És molt important tindre una sèrie de factors en compte. Sí, jo destacaria un parell de coses. En primer lloc, evidentment, els gustos dels propis infants. Vull dir que han de tenir en compte també allò que han posat al que seria la carta dels Reis, exacte. Perquè cada nen i cada nena és diferent i també tenen els seus interessos. Per tant, això sempre ho hem de tenir en compte. Però en segon lloc, una cosa que has mencionat que és el més important de tot. Sobretot que les joguines siguin segures. Això és el més important. Que siguin segures i adequades a la seva edat, perquè a vegades aquestes edats orientatives que ens posen a les joguines no és només pel fet de que allò ho sàpiga fer o no ho sàpiga fer o no, per les seves habilitats, sinó que també a vegades és un tema de seguretat. Per exemple, els que puguin contenir peces petites doncs no són adequats pels nens més petits. Per tant, això és el primer que hem de tenir en compte. I una segona reflexió que també voldria fer és que amb els nens que ja són una miqueta més grans, perquè això amb nens molt petits evidentment no, ja començar-los i a fer pensar una miqueta a veure per què han escollit aquella joguina i orientar-los una mica més pel que comentem sempre, el tema de no deixar-se portar potser per les modes, de per què has escollit això, potser perquè has vist molts anuncis a la tele d'aquesta joguina concreta o perquè ho té un altre determinat nen, sinó ja inculcar-los una mica aquests valors que comentem sempre de fer un consum més responsable, un consum més reflexiu, que farà que quan siguin més grans pensem que siguin consumidors una mica més conscients i el que deia, com passa amb molts adolescents avui en dia, que no es deixin portar tant per la publicitat, les modes i totes aquestes coses. Més enllà doncs, del que demanen els propis infants a la carta dels Reis, quan som nosaltres els que hem d'escollir quines joguines regalar, què hem de tindre en compte? També. Sí, tant. Una mica en relació amb el que comentava, hem de veure per què aquell nen o aquella nena ha escollit aquella joguina, perquè és el que deia, que hi ha molts factors socials del voltant del nen que fan que hagi escollit aquella joguina i no una altra. I també pensar que les joguines, a més, evidentment, que el més important és perquè els nens i les nenes s'ho passin bé i siguin creatius i els ajudin al seu desenvolupament, també tenen una funció més enllà que potser en un primer cop d'ull no ho veiem i que influeixen molt a com aquests nens es relacionen i es relacionaran a la societat. Mirem, pensem, per exemple, que hi ha joguines que són perquè juguin ells sols de manera més independent i, en canvi, potser si agafem un joc de taula o un joc més col·lectiu, doncs ajudarà més a relacionar-se amb altres. Hi ha joguines que simplement és per mirar-la i no fer res i això no ajuda tant a la seva creativitat, mentre que altres són perquè interactuïn i participin. També joguines que fomentin el fet de poder estar a l'aire lliure, de practicar esports, davant d'altres que són més sedentàries. Per tant, veiem que hi ha molts diferents tipus de joguines i que això és important que ho tinguem en compte a l'hora d'ajudar-los a fer aquesta elecció i a l'hora d'ajudar-nos també a nosaltres a decidir realment què es regala i què no es regala. Quins altres factors hauríem de tindre en compte? Per exemple, el pressupost familiar. Sí, és un dels factors que, sens dubte, s'han de tenir en compte, perquè si ara aquests dies mirem el catàleg de qualsevol botiga de joguines, veurem que són catàlegs amb moltíssimes pàgines, catàlegs molt gruixuts, i en què hi ha joguines de tot tipus, hi ha joguines també de tots preus. Per tant, el que recomanem sempre des de Consum, planifiquem una miqueta, mirem això, quin és el nostre pressupost familiar que estem disposats o que podem destinar a aquests regals i a partir d'aquí, dintre de tot aquest gran ventall, doncs escollim el que realment puguem pagar per evitar problemes i per evitar també el tema del sobreendeutament. A més de la pròpia economia familiar, també destacaria dues altres coses. La seguretat, que potser és el més important de tot, de fet, i després, per altra banda, també, a més de la seguretat, els valors que volem que tinguin o que no tinguin aquelles joguines que regalarem. El tema de la seguretat
el millor per assegurar-nos que és una joguina que realment no comporti cap perill pels infants és mirar l'etiquetatge, i una de les coses que hem de mirar és que tingui el marcatge amb aquella C i aquella E típica que veiem moltes vegades, que potser no sabem molt bé què significa, però que implica que ha passat uns determinats controls de seguretat. Per tant, allò ja ens dona una idea de que aquella joguina sí que pot ser segura, i com comentava abans també, que sigui adequada a l'edat, perquè a vegades l'adequació a l'edat no és només això, perquè li pugui interessar més o menys a un nen d'una determinada edat, sinó que també hi ha un tema de seguretat al darrere. I, com comentava també, el tema dels valors. Cada cop es té més en compte, això potser fa uns anys no era tan important, però ara, evidentment, des de l'Agència Catalana del Consum recomanem escollir aquelles joguines que no impliquin valors sexistes i també que no siguin violentes. Per tant, joguines que no siguin sexistes, que no siguin violentes, que ens puguin aportar un emprenentatge, un llegat educatiu, i doncs l'importància de, també de tindre en compte el pressupost, que no significa que perquè siguin més cares siguin més segures. Sinó fixar-nos en aquest etiquetatge. Exacte, sí, sí. Doncs a Carme Torres, a cap de la secció aquí a Tarragona de l'Agència Catalana del Consum, gràcies novament per les recomanacions. Moltes gràcies a vosaltres. I a vosaltres, els de casa, ja sabeu, esperem que prengueu bona nota i que feu unes compres segures doncs aquests Nadals. Fins la propera.